general d'aturar Estren de Llevant i hem donat suport històricament i ara més que mai a la plataforma de Llevant per fer possible Estren de Llevant i que Estren arribi a Artaica a la Ratjada, perquè creiem que és una infraestructura necessària, perquè creiem que és bo invertir en transport públic i fem un compromís públic davant la ciutadania i davant la plataforma que tant ha lluitat per aconseguir aquesta infraestructura pública, que en el proper programa electoral que durem a les eleccions autonòmiques del 2015 el Partit Socialista proposarà la continuació d'Estren de Manacor a Cala Ratjada i que cercarà el finançament necessari per poder-lo fer possible. Aquest és el compromís que volem assumir públicament davant la ciutadania, a més creiem davant d'una decisió errònia del govern de les Illes Balears.